Vinalium, la nova botiga de begudes, vins i licors a Sant Andreu de la Barca. Vins de les millors denominacions d'origen. Productes de qualitat a uns preus imbatibles. Amb més de 900 productes diferents. Et costarà no trobar el que busques. Vinalium és la teva botiga de vins i licors de Sant Andreu de la Barca. Vine i tasta'ns. Molts dubtes queden per aclarir al voltant de la mort d'un home d'uns 30-40 anys aquesta passada matinada al polígon industrial de Canestella, Sant Esteve de Sesrovires, en el transcurs d'una actuació de la policia local. Dubtes com què feia aquest home a altes hores de la matinada al polígon i per què ha fugit quan la policia ha procedit a identificar-lo. És a dir, que aquí hi ha dos moments, no? Els moments en els que intervé la policia local i més o menys, doncs, la policia i els agents podran explicar tot allò que depèn d'ells, però també hi ha fets anteriors que no coneixem. L'actuació policial s'ha iniciat arrel d'una trucada d'una vigilant jurat d'una empresa, després de sentir una forta discussió d'entre almenys dues persones. L'alcalde de Sant Esteve, Enric Carbonell, en roda de premsa aquest matí, ha defensat l'actuació policial. Però que considero, doncs, vull dir que en aquest cas la policia, doncs, ha fet el que havia de fer, que és desemmanillar-lo, i per tant, doncs, vull dir, centrar la seva atenció en fer el que pogués perquè no acabés passant el que ha passat. Les declaracions dels testimonis seran claus per aclarir el que ha succeït aquesta passada matinada. I aquí seran molt importants totes les declaracions, també què ha passat abans o quina era l'actitud d'aquesta persona abans que arribés la policia local, i això només ho podran dir els diversos testimonis que es puguin recollir, no? També seran de vital importància les imatges enregistrades per les càmeres de seguretat de les empreses del polígon. Un dels dos agents que ha intervingut en la detenció ha resultat ferit de caràcter lleu, amb diversos cops al cos. Sentim la cronologia dels fets que ha explicat l'alcalde de Sant Esteve de Sesrovires, Enric Carbonell. A les 4:42 se ha recibido una llamada, la policía local ha recibido una llamada de una vigilante de una empresa del polígono Canestella muy alterada y que decía que escondida en el lavabo hacía la llamada porque tenía miedo, ya que había una persona pues que estaba en actitud agresiva, gritando y peleándose. Entonces, bueno, la policía local ha ido hacia el lugar. Entonces, ha visto a una persona que ha pretendido identificar. Esa persona ha querido huir. En la huida ha tenido una caída, golpeándose en la cara y en el costado al caerse en la acera. Y en el momento en el cual la policía local, la patrulla es de dos personas, un miembro de la policía local ha querido pues inmovilizarlo para poder identificarle, y después de una resistencia ofrecida por parte de esa persona, que ha supuesto pues alguna lesión también a la persona que estaba intentando inmovilizarla, pues ha entrado en crisis, y entonces a esa persona pues el compañero le ha quitado las manillas porque estaba enmanillado, había conseguido reducirle, le han quitado las manillas. Las esposas, perdón, y porque a partir de ese momento han visto que el interés ya no estaba en detenerle, el interés estaba en poder pues ayudarle mediante los primeros auxilios y masajes cardíacos. Una mort que està sota investigació de Mossos d'Esquadra.